se n'apagui. Aquí Cat tornen a estar aquí, les fans del Cat. Avui crec que ens esteu seguint tots perquè veiem a cares conegudes, cares que ens són familiars. Això vol dir que esteu seguint aquesta rua. Quin fart de caminar avui, us heu guanyat el sopar, família. Porque estrella buenísima a ti. Hoy saliste puesta para mí. Ya que pensaba que tenía volver. E cresce piano piano, stringi con te. E siamo più vicino se ci sto bene.